Nos encontramos ante un virus extremadamente contagioso. La reposición de equipos de protección desechables es constante y deben reponerse diariamente. Esto hace que todos los recursos de los que disponemos sean pocos. Necesitamos aunar esfuerzos para que todo el personal sanitario disponga de los recursos necesarios para afrontar esta pandemia. En Lleida, debido a la gran dispersión geográfica de la provincia y al elevado número de residencias, nos estamos viendo con problemas para la dotación de todo este material. Disposar d'equips de protecció als centres assistencials és vital per protegir a la nostra gent gran. Per mantenir estalvis les persones ingressades necessitem gran quantitat de material sanitari. Moltes vegades parlem de material sanitari d'un sol ús. A la planta Covid-19, metges i infermeres fem ús de tot el material per tenir cura de les persones que atenem. Atendre pacients a l'atenció primària no només requereix un gran esforç per part dels professionals de la salut. A més d'equips de protecció individual, és molt necessari incrementar la disponibilitat d'ecògrafs per millorar el diagnòstic precoç d'aquesta i d'altres malalties. A Lleida superarem la Covid-19